La biologia sintètica el que pretén bàsicament és desenvolupar nous sistemes, nous organismes modificats genèticament per resoldre diferents problemes. Però sovint la dificultat que ens trobem és com treus aquests organismes modificats fora del laboratori que siguin funcionals. L'aproximació que hem desenvolupat es basa en imprimir aquests organismes en un paper, de forma similar a les tires reactives que es fan servir habitualment per detectar glucosa als pacients diabètics, etc., però amb molta més versatilitat. Aquestes tires contenen organismes modificats per nosaltres, creats per nosaltres, que viuen dins del paper, que poden sortir amb el paper fora del laboratori i ser utilitzats per diferents aplicacions. Un cop tenim les nostres tintes biològiques, diguem, les posem en un motlle, igual com es fan les samarretes, les suquem aquest motlle i després les estampem en tires de paper. En aquests dispositius conviuen diferents tipus de cèl·lules i un cop aquestes entren en contacte amb allò que es vol detectar, s'activen, es comuniquen entre elles i generen una resposta colorimètrica la qual es pot veure a ull nu. En aquest projecte hem estudiat les aplicacions que té aquesta tecnologia i hem vist que són diverses. Per exemple, hem mirat de fer dispositius per la detecció de mercuri. També hi ha altres potencials aplicacions, com ara la presència de còlera en aigües contaminades. O, per exemple, en un futur es podria imaginar uns dispositius per tal de detectar biomarcadors per la detecció d'enfermetats. Aquests dispositius cel·lulars tenen grans avantatges, com ara l'escalabilitat a nivell industrial, són de molt baix cost, són molt fàcils d'emmagatzemar, es poden guardar a la nevera o al congelador, i a part no es necessita un especialista, és a dir, qualsevol pot utilitzar la tira i mirar el resultat.